Audi Padel Series. Cinc corals de la província de Tarragona i un total de 70 nens s'han reunit a la Sénia per celebrar la 56a trobada de corals del CECIC, Secretariat de Corals Infantils de Catalunya. Al llarg del cap de setmana, les cinc agrupacions han conviscut a un alberg de Deltebre per preparar el concert celebrat a la Sénia. L'obra principal ha sigut d'Altabaix a la ciutat, una cantata del compositor tortosí Josep Oller. La seva germana, Cinta Oller, ha sigut l'encarregada de dirigir la cantata. En este concert podrem sentir tres cançons del programa comú del Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, que totes les corals és el repertori que unifica una mica el secretariat. I després tenim la cantata del Daltabaix a la ciutat, de Josep Oller i text de Laura Obert, i que ha sigut una mica l'excusa per a trobar-nos i poder-ho fer. Oller ha explicat que la trobada del CECIC fa que petits grups corals puguin fer concerts de més envergadura i amb més professionalitat. Daltabaix a la ciutat, per exemple, ha comptat amb la participació de quatre músics i també dels pares dels nens, que també eren protagonistes de l'obra. Com deia, es diu Daltabaix a la ciutat i, com diu la paraula, és com una petita revolució que fan una mica els nens contra els pares, i els pares després els diuen, va, voleu ser grans? Doncs vinga, aneu a posar rentadores, feu el llit, prepareu el dinar, prepareu el berenar, i al final arriben una mica en un punt d'acord que tots junts cantant pot funcionar tot una mica millor, no? Això ho farem a través d'aquest grup de cambra que farà d'acompanyament i una narradora que també ens ajudarà a poder seguir la història. La Casa de la Cultura de la Sénia ha acollit aquesta 56a trobada de corals del CECIC.